arreglar aquests problemes, petits problemes tècnics, i donaríem doncs inici a la sessió ordinària del ple d'avui divendres 5 de novembre de 2021. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de les actes de la sessió anterior, i les dues actes que es passarien a votació són la del ple del 3 de setembre de 2021 i la del ple del 21 d'octubre de 2021. Hi ha alguna observació? Cap? Doncs, per tant, donaríem per aprovada aquestes dues actes. El següent punt de l'ordre del dia és donar compte, i començaríem amb el primer punt, que és donar compte de les resolucions de l'alcaldia i de les resolucions de les regidories des de l'1 de setembre de 2021 al 31 d'octubre de 2021. Com sempre, i com en tots els plens ordinaris, doncs tenen totes les resolucions. En el cas que volguessin consultar-ne qualsevol, doncs només és qüestió que es fiquessin en contacte amb secretaria perquè els hi poguessin donar. El següent punt és donar compte de l'informe de tresoreria i intervenció sobre la morositat i període mitjà de pagament del tercer trimestre. És el mateix, vull dir, si tenen algun dubte, doncs se poden ficar en aquest cas en contacte amb intervenció. I l'últim punt de donar compte és l'informe d'intervenció sobre l'execució trimestral del pressupost corresponent al tercer trimestre del 2021. Bé, com en tots els plens, doncs se donen compte d'aquests informes, d'acord? Ara sí, doncs començaríem ja amb els assumptes administratius, i el primer és la proposta d'acord per aprovar el conveni de col·laboració entre l'Ajuntament d'Alcover i l'Associació de Jubilats i Pensionistes d'Alcover per a la cessió d'ús de l'edifici del carrer de les Rodes número 9, expedient 1873/2021. Té la paraula la senyora secretària. L'Associació de Jubilats i Pensionistes d'Alcover és una entitat sense afany de lucre que entre els seus fins hi ha el de promoure la convivència cultural i l'oci. L'Ajuntament d'Alcover, a més, és titular de l'immoble situat al carrer de les Rodes número 9 d'aquest municipi, i l'Ajuntament i l'Associació tenen subscrit un conveni que regulava la cessió d'ús de l'immoble del carrer de les Rodes, el qual ha vençut i l'Associació ha sol·licitat subscriure el nou conveni. Vist que l'Ajuntament d'Alcover té interès en mantenir aquesta col·laboració, s'ha redactat el nou conveni que disposa d'aquestes clàusules que tenen a continuació. En resumides comptes, la clàusula primera és l'objecte del conveni, que custodia la cessió gratuïta de l'ús del bé de l'immoble situat al carrer de les Rodes número 9. L'Ajuntament d'Alcover cedeix gratuïtament l'ús del citat bé immoble que conserva la propietat a l'Associació de Jubilats i Pensionistes d'Alcover, entitat sense ànimo de lucre, i a destacar, diguéssim, és l'evidència del present conveni, que serà de 4 anys comptats a partir de la seva signatura. Per lo demás, les clàusules són igualment semblants que les anteriors, i els acords adoptats serien, en primer lloc, aprovar el conveni de col·laboració, facultar a la regidora per a la signatura del present conveni, comunicar aquest acord als interessats i publicar la formalització d'aquest conveni en el portal de transparència de l'Ajuntament. Per tant, donaríem per aprovat aquest punt, per unanimitat. El següent punt és la proposta d'acord per aprovar el conveni de col·laboració entre l'Ajuntament d'Alcover i el col·lectiu de dones d'Alcover per a la cessió d'ús de l'edifici del carrer Morós número 11, baixos, segon i primer pis, l'expedient 1876/2021. Té la paraula la senyora secretària. Bé, igualment que l'anterior punt, el col·lectiu de dones com a entitat del municipi és sense afany de lucre, que està entre els seus fins també la de promoure la convivència, la cultura i l'oci. L'Ajuntament d'Alcover és titular de l'immoble situat a la carrer Morós número 11, baixo segona i primera d'aquest municipi, que és on actualment tenen, diguéssim, el col·lectiu de dones com a entitat la seva associació. Vist que l'Ajuntament d'Alcover té interès en mantenir aquesta col·laboració que disposa amb el col·lectiu de dones d'Alcover, s'ha redactat aquest nou conveni, igualment que l'anterior punt, a les mateixes clàusules que tenien i disposaven anteriorment, i per tant els acords adoptats serien aprovar aquest conveni, facultar a la regidora per a la signatura del conveni, comunicar aquest acord als interessats i publicar la formalització del mateix en el portal de transparència. Per tant, donaríem també per aprovat per unanimitat aquest punt.
El següent és la proposta d'acord per aprovar inicialment la incorporació de la marca de la llar d'infants d'Alcover i la de turisme Alcover al manual de marca de l'Ajuntament d'Alcover. Expedient 935/2020. Té la paraula la senyora secretària. Bé, el ple de l'Ajuntament, ja en sessió ordinària del 3 de juliol del 2020, va aprovar el que és el manual de marca per unificar la imatge corporativa de los diferents serveis que ofereix. Es tractava de definir una mateixa línia d'actuació que naixia a la voluntat de ser transversal. Amb aquesta premissa s'ha realitzat un relisting del logotipo de la marca del Jardí d'Infants d'Alcover i s'ha creat la del Turisme d'Alcover. Les marques que s'incorporen al manual de la marca d'Alcover són les següents que s'expressen en la tipografia següent, Turisme d'Alcover, Turisme d'Alcover, bueno, ja, tant en positiu com en negatiu, en blanc i negre i en color, i per això s'acorda, en quant a dos acords adoptats, seria aprovar inicialment la incorporació de les marques del Jardí d'Infants d'Alcover i la de Turisme d'Alcover al manual de la marca de l'Ajuntament d'Alcover, que, com vam dir anteriorment, ja s'havia aprovat en la sessió ordinària del 3 de juliol del 2020. I, en segon lloc, seria publicar aquest acord en el BOP de Tarragona al objecte de que se poden produir durant el plaç de 30 dies qualsevol reclamació o al·legació al respecte. Per tant, queda aprovat per unanimitat. L'últim punt dels assumptes administratius que es tractaran avui és la proposta d'acord per verificar el text refós de la modificació puntual número 13 del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal d'Alcover, el POM, per esmenar les fitxes BP03, BP24 i BC14 del catàleg de béns protegits del POM d'Alcover. L'expedient 765/2021. Té la paraula la senyora secretària. Bé, tal com indica el punt, solament se trata d'una verificació del Pla d'Ordenació Urbanística en quant a l'esmena de les fitxes BP03, BP24 i BC14 del catàleg de béns protegits del POM d'Alcover. El 3 de setembre del 2021 el ple de l'Ajuntament va aprovar provisionalment aquesta modificació. Després, el 3 de novembre, la Comissió Territorial d'Urbanisme també va informar al respecte. El 5 de novembre del 21, la tècnica encarregada de la redacció de la modificació que té projecte l'esmena de tot això, de tot aquest catàlogo, informa també, l'informe de l'arquitecte també és favorable a la verificació del text i, per tant, el ple, els acords adoptats seria la verificació d'aquest text refós de la modificació puntual número 13 i el trasllat del present acord a la Comissió d'Urbanisme del Camp de Tarragona. Per tant, quedaria aprovat per unanimitat. El següent punt són els assumptes sobrevinguts, no hi ha cap assumpte sobrevingut que incorporar. El següent és informació d'alcaldia. Aquí doncs, m'agradaria informar doncs, que des de l'Agència Catalana de l'Aigua ja s'ha informat a l'Ajuntament d'Alcover que s'ha proposat ja una empresa per la seva adjudicació de la futura estació depuradora municipal, diguéssim, i aquesta proposta és a dia d'avui que està publicada dintre del perfil del contractant, en aquest cas de l'Agència Catalana de l'Aigua, és de la UTA COPSISA PESA Medio Ambiente, i per altre costat s'ha informat a l'Ajuntament que el dia 2 de desembre es començaran a realitzar les actes prèvia d'ocupació amb tots els propietaris afectats, que en aquest cas doncs, també hi ha l'Ajuntament d'Alcover, perquè, doncs, com bé sabeu, una de les millores que contempla la nova depuradora és l'ampliació del camí dels quins fins a arribar a la nova Eder, ja que un dels efectes és que han de passar camions relativament grans i el camí actual doncs, no dona les dimensions per poder passar aquests camions, i des de l'Ajuntament ja es va exigir en el seu dia que s'incorporés aquesta ampliació del camí fins a arribar a la nova depuradora. I doncs, a partir del dia 2 comencen aquestes actes previs d'expropiacions on l'Ajuntament d'Alcover, a través de la petició que s'ha fet de l'ACA, doncs, es faran aquí en aquesta casa, a l'Ajuntament, i esperar que el mes de gener o febrer de l'any 2022, que és d'aquí 2 mesos, doncs, poguessin iniciar-se ja oficialment les obres de la nova depuradora, un dels projectes doncs, que fa més anys que els estem reclamant des de l'Ajuntament, que com bé sabeu porten cartera des de l'any 1999, que es va aprovar a dintre del Pla Hidrològic de les Conques Fluvials de Catalunya,
i esperem doncs, que sigui una realitat i que puguem així millorar el que és la depuració de les aigües del nostre municipi. El següent punt que entraríem són les mocions i l'única moció que es presenta és la moció que presenta el grup municipal del Cobrencs pel canvi per exigir el desdoblament de la C-37 del Cuber a Valls. Té la paraula el portaveu del Cobrencs pel canvi. Sí, gràcies. Com ja sabeu, el passat 6 de març del 2020 l'Ajuntament del Cuber va aprovar una moció amb l'objectiu que s'executessin les obres de desdoblament de la carretera C-37 transformant-la en una autovia. Aquesta petició es va realitzar per tal d'aconseguir reduir l'accidentabilitat en aquella carretera que en els últims anys havia esdevingut un dels trams més perillosos de Catalunya. L'actuació havia estat consensuada amb el territori, presentada als ajuntaments i només faltava executar-la, ja que el 23 de setembre del 2013 la Generalitat de Catalunya va aprovar l'estudi informatiu i el d'impacte d'actuació amb una inversió pressupostària d'aproximadament 40 milions d'euros. La nostra sorpresa ha sigut que, sense cap informació ni reunió prèvia, els mitjans de comunicació han informat que ha sortit a licitació la redacció d'un projecte que vol incorporar un tercer carril a la C-37, segons declaracions efectuades pel sotsdirector d'Infraestructures de la Generalitat. Això vol dir que queda sense efecte el projecte al que abans feia referència de desdoblament dels dos carrils. Creiem que aquesta proposta, que desconeixem de manera oficial perquè la Generalitat no l'ha exposat als ajuntaments, és insuficient, ja que la manera més eficaç de reduir la sinistralitat en aquest tram de carretera és construir una autovia i millorar els accessos a la C-14 i a la A-27, tal com l'any 2011 quedava reflectit en el projecte que indicava la necessitat del desdoblament de la C-37. Quan en la seva justificació es deia que aquesta carretera havia quedat en part obsoleta i era insuficient per donar un servei satisfactori. En aquestes consideracions s'afegia també que aquest dèficit s'agreujaria notablement quan entrés en l'explotació la nova A-27, ja que la C-37 seria una de les connexions principals entre aquesta autovia i la carretera C-14. Aquestes consideracions es van convertir en realitat l'any 2019, ja que s'indicava que el tram de la C-37, comprès entre el Cuber i l'encreuament de la A-27, era el de més risc d'accidents de tot Catalunya, segons l'estudi d'avaluació que va publicar el RAC sobre l'accidentalitat i la perillositat de la xarxa viària catalana. Les dades van ser reafirmades en el darrer estudi fet per l'Eurorap 2019, on s'indicava que el tram de carretera al que es fa referència és el que tenia més risc d'accidents de tot Catalunya. Segons les dades que aporta, el 43% dels accidents que s'hi produeixen són mortals o amb ferits molt greus. Ara, doncs, 2 anys després de fer-se públiques aquestes dades, sense realitzar cap millora considerable a la carretera, continuant els mateixos problemes de connexió amb l'A-27 i sense que sigui possible el pas de mercaderies perilloses pel túnel del Coll de l'Illa, es planteja executar un projecte de mínims sense atacar el problema d'arrel. Un tercer carril en el tram entre Valls del Cuber, que seguiran utilitzant els vehicles amb mercaderies perilloses, no resoldrà la problemàtica d'aquesta via. Tot i aquest posicionament contrari a la construcció del tercer carril a la C-37, valorem positivament que es realitzi un estudi per incorporar un tercer carril a la C-14, direcció Montblanc, entenent que l'orografia del terreny fa impossible construir una autovia. Davant d'aquestes afirmacions, l'Ajuntament del Cuber, reunit en sessió plenària el dia 5 de novembre del 2021, proposa 1. Recuperar el projecte inicial de desdoblament de la C-37 en el tram entre el Cuber i Valls, en el benentès que només d'aquesta manera s'aconseguirà reduir la sinistralitat en una de les carreteres amb més accidents de Catalunya. 2. Mostrar enèrgicament l'oposició a la construcció d'un tercer carril. 3. Manifestar el malestar per assabentar-nos pels mitjans de comunicació d'una actuació que afecta directament el territori sense que des del Departament de la Vicepresidència i de Polítiques i Digitals i Territori de la Generalitat de Catalunya hi hagi hagut cap informació ni contacte previ amb aquest Ajuntament. 4. Demanar a l'Ajuntament de Valls i al Consell Comarcal de l'Alt Camp fer front comú per reclamar a la Generalitat la conversió de la C-37 en una via amb 2 carrils per sentit de circulació, tal i com es va aprovar el 23 de setembre del 2013 per part de la Generalitat de Catalunya. I 5. Comunicar el present acord al Departament de la Vicepresidència i de Polítiques Digitals i Territori de la Generalitat de Catalunya, a la delegació del Govern a Tarragona, a tots els grups polítics del Parlament de Catalunya, a l'Ajuntament de Valls i al Consell Comarcal de l'Alt Camp. Té la paraula el portaveu de la CUP, el senyor Jaume Camps. Moltes gràcies, bona tarda a tothom, els que estem aquí, els que estan a cases.
Com a CUP entenem el problema que es planteja en aquesta moció, que és un, que la Generalitat planteja un projecte sense consens en el territori, és a dir, ha plantejat de forma unilateral l'estudi d'unes millores que no neixen des de les mateixes demandes del territori, sinó que el territori segurament en té unes altres, com podem comprovar. I també veiem en aquesta moció, és a dir, la problemes que s'han perllongat al llarg del temps, és a dir, la 27 està planejada des del 2008 i no l'acabarem el 22, per tant, hi ha un greuge de fa molts anys. És cert, com es planteja, que en aquesta carretera, la C-37, per desgràcia, ha augmentat l'índex de sinistralitat i és una cosa que s'ha de posar damunt de la taula a causa també d'un augment del trànsit. I és cert que s'hi ha de posar remei. Evidentment, la proposta que planteja avui el Covarencs pel Canvi de reemprendre un projecte que va fer la Generalitat el 2013 com a CUP no compartim. Compartim la idea de plantejar millores dels punts negres i esperar i demanar, jo crec que tots com hem fet des de sempre, que s'acabi a la 27, com se diuen el 2022, entenent que creiem, és evident, és una suposició, però creiem que podrà reduir-se l'accés de vehicles i, per tant, l'accés de trànsit. Però, tot i això, no volem renunciar que, com es diu, per exemple, que hi ha punts negres a la carretera, que tots i tots podem identificar que han provocat accidents, doncs a millorar-los. Per tant, nosaltres com a CUP ens oposem, votarem en contra d'aquesta moció, entenent també que l'Ajuntament d'Alcover s'ha de queixar perquè no poden plantejar un projecte de Generalitat sense tenir, diguem-ne, el coneixement dels ajuntaments i els ens implicats. Entenem que aquest projecte no neix del territori, però per nosaltres la solució passa també per millorar punts negres i esperar que la 27 pugui també solucionar aquests problemes, entenent que s'havia d'haver fet abans, perquè repeteixo, des del 2008 que està plantejada en uns pressupostos generals de l'Estat. Té la paraula el portaveu del Covarencs pel Canvi, el senyor Josep Maria Girona. Sí, gràcies. Has dit, Jaume, que es tracta de reemprendre un projecte. No, es tracta de seguir amb el projecte, no de reemprendre'l, de seguir amb l'únic projecte del que nosaltres tenim coneixement fins ara, a part d'aquesta última tocada de campanes que hi ha hagut últimament. Compartim amb vosaltres que sense consens del territori és difícil plantejar política territorial. Compartim amb vosaltres que aquest és un greuge de fa molts anys i, evidentment, compartim que hi ha un increment de la sinistralitat important en els últims anys. Ara bé, no es tracta de que entengueu que l'Ajuntament s'ha de queixar. L'Ajuntament no es queixa. L'Ajuntament el que fa és posar les persones per davant del territori i creiem que, tal i com està plantejat aquest projecte, és un perill per a les persones. Té la paraula el portaveu de la CUP. Ui, gràcies. Sí, cert, és a dir, amb els arguments que reemprendre seguir són dues paraules que al final no són sinònimes, però sí que podien portar-nos al mateix lloc, que s'ha de posar les persones per damunt del territori. Entenem doncs, que d'una vegada per totes s'acabi aquesta carretera i després s'ha millorat els punts negres. Per tant, no compartim el desdoblament, però sí que compartim que s'ha de millorar i hem d'evitar la sinistralitat que s'ha posat damunt de la llum en estudis que s'han demostrat. Per tant, també és aquesta demanda de, ostres, les inversions s'han de dur a terme amb equitat al territori i no com s'estan fent ara des de moltes administracions. Bé, per tant, queda aprovat per 9 vots a favor i 4 en contra. El següent punt de l'ordre del dia és pregs i preguntes. Àngel? No. Per tant, doncs, donaríem per finalitzada la sessió. D'acord? Aixequem.